Cartell de luxe per al tradicionarius de les Terres de l'Ebre. El Festival de Música Tradicional i Popular arriba a l'edició número 25 i per aquest motiu reforça el llistat de músics que hi intervindran. Un quart de segle que ha sigut ininterrompudament tots els mesos d'agost durant aquests 25 anys, una trobada de la música popular i tradicional, no només a Terres de l'Ebre, sinó, podríem dir-ne, a nivell de països catalans. 25 anys per on han passat els millors grups de música popular i tradicional de Catalunya, País Valencià, les Illes i Catalunya Nord. Com sempre, els Quicos seran un dels protagonistes més destacats i enguany ho faran de la mà d'una altra formació molt coneguda a Roquetes. Farem un concert molt especial en los Quicos i la banda de música de la Lira de Roquetes. O sigui, treballarem junts un repertori i per fer este concert únic i molt especial dels Quicos en banda. D'altra banda, i davant l'èxit que van assolir entre el públic en les seues anteriors visites, repetiran dos dels referents de la música folk en català i en aquesta ocasió de manera conjunta. Són Miquel Gil i Pep Jimeno Botifarra. Ells dos s'uniran per fer este espectacle que, com ells diuen, mos convida a despullar cançons i era una gran complicitat en lo públic, entre el públic i estos dos cantautors valencians. A més, el tradicionari us comptarà amb l'actuació de l'acordionista basc, Kepa Junquera, un dels principals intèrprets d'aquest instrument. El cartell del festival es completarà amb la rondalla de Joseret, la rumba catalana de la Banda del Riu i una sessió DJ a càrrec del periodista musical Ferran Riera. El tradicionari us 2018 tindrà lloc el 25 d'agost i l'entrada serà gratuïta.